Quines imatges diríeu que són un equip? Els castellers tothom està d'acord. Per què? Hi ha un objectiu, unes regles i uns rols diferents. Aprenen les diferències entre ser un equip i ser un grup. És un dels conceptes que es treballen en el curs de formació d'iniciació al voluntariat de Càritas Diocesana de Barcelona. Es tracta d'ensenyar els coneixements bàsics sobre el que representa ser voluntari. Ser voluntari és una acció que no es fa per iniciativa pròpia, com podria ser l'actuació que podem fer com a bon ciutadà o bon veí, que tots podem fer. El treball en equip és important, no? Que l'objectiu comú pel qual treballem doncs sigui més eficaç i alhora doncs no ens trepitgem, no, les nostres funcions. Els 2.400 voluntaris que formen part de Càritas Diocesana de Barcelona treballen en diferents àmbits, com per exemple l'atenció i acompanyament a la gent gran, el reforç escolar o el repartiment d'aliments i roba a les persones necessitades. No pots ficar-te voluntari i decidir, bueno, vull ajudar a aquesta persona. No, no, tens que saber més o menys el tipus de persona que és, aplicar una mica la psicologia que pots rebre amb aquests cursets. Jo he començat a poc, vull dir, vaig un cop a la setmana i crec que sí, que aquest primer any ha sigut molt positiu i he après moltes coses. Hi ha gent que té molta necessitat i que a nosaltres, no, tenint una mica de temps lliure, podem donar-li una mà. Els cursos d'iniciació al voluntariat com aquest es fan des de diferents entitats. De fet, la Federació Catalana de Voluntariat Social organitza cada any una escola d'estiu amb cursos dirigits tant a voluntaris com a coordinadors d'equip d'entitats sense ànim de lucre.